Una setmana després de la celebració de les eleccions europees, en alguns llocs encara són notícia. Alguns partits anuncien irregularitats en els resultats que ha fet públics el Ministeri de l'Interior i apunten que estem davant d'un frau electoral. Un dels municipis que han assenyalat és Cardedeu. Si el passat diumenge, dia 7, els votants més convençuts es dirigien als col·legis electorals, 8 dies després Iniciativa Internacionalista denuncia que han detectat irregularitats en els resultats electorals. Les dades dels col·legis electorals de Cardedeu no coincideixen amb els resultats que ha presentat com a oficials el Ministeri de l'Interior. Per una banda, 97 vots en blanc s'han sumat com a nuls i Iniciativa Internacionalista consta amb 10 vots menys en els resultats que ha publicat l'Estat. Hem vist uns desajustos entre les dades que ha passat l'Ajuntament de Cardedeu i les que han arribat al Ministeri. Uns desajustos prou importants perquè siguin denunciats. Aquest fet no només es dona a la nostra vila, també és una realitat a altres municipis de Catalunya. Alguns ciutadans diuen haver votat Iniciativa Internacionalista i després han vist que no apareixien els seus vots computats. Clar, no, nosaltres no tenim cap mida per veure a què s'ha degut. Sí que és un fet objectiu, ha hagut transvasaments de vots d'un lloc a l'altre i el per què, doncs, o hi ha una investigació seriosa al respecte, cosa que nosaltres no podem fer, o alguns partits s'hauran de plantejar a veure a qui donen suport i a qui no donen suport. La formació d'Iniciativa Internacionalista no impugnarà les eleccions per falta de recursos, però sí denuncia políticament aquest fet i obre en la seva pàgina web un espai on tothom qui ho vulgui pot aportar el seu suport a la denúncia. El decalatge i les diferents irregularitats electorals es fan evidents en la taula comparativa de l'escrutini entre l'Ajuntament de Cardedeu i les dades aportades pel Ministeri de l'Interior. Les evidències més notables estan en la diferència de 97 vots restats als vots en blanc, en què per altra banda apareixen sumant en el còmput de vots nuls. Una altra irregularitat són els 11 vots de menys que recull el Ministeri per la formació Iniciativa Internacionalista. Per altra banda, uns 10 partits minoritaris també presenten diferències en l'escrutini presentat per l'Ajuntament de Cardedeu i el Govern espanyol. A tot això suma el fet de que en el total de vots que presenta el Ministeri hi ha un vot de més respecte al total que recullen els col·legis de Cardedeu. I cal que fem ara una rectificació respecte a les dades que vam donar la setmana passada. Finalment, el recompte de vots a Cardedeu ha donat al PSC 1.318 vots al nostre poble a les eleccions europees i, per tant, es converteix en la força més votada al nostre poble per davant de Convergència i Unió, com dèiem la setmana passada.